Els forns i pastisseries del Baix Vallès fa dies que treballen sense descans per elaborar les coques de Sant Joan. Per ells, la revetlla és una de les festes més importants a nivell de facturació i representa un 30% del volum anual. Aquest Sant Joan, com sempre, les coques més venudes seran les tradicionals, però alguns pastissers també aposten per innovar. És el cas de Jaume Vinyallonga, que cada revetlla fa una coca d'autor. En aquesta ocasió ha elaborat aquesta, una coca de Kinder Bueno. Que és pensada una mica pels nens, però no ens enganyem, que als adults els agrada més que als nens. Porta una crema de Kinder Bueno boníssima, super suau, porta per fora un cruixent amb una xocolata i un cruixent de galeta banyada, ara la veureu, i decorada, la decoració sí que és més pensada pels nens, però bueno, la decoració és decoració, és Kinder Bueno, filipinos, una mica de tot, per fer una mica la gràcia, de verbena, vaja, de festa. Tot i que en aquesta pastisseria montornesenca la coca més demanada és la de Llardons, després que l'any passat guanyés el concurs de les millors coques de Sant Joan en la categoria Llardons. La versió gran és la que s'ha esgotat, oferim dos petites, però bueno, ja no queden unitats tampoc, ja no queden estoc de moment. Esperem poder-ne fer més aquesta nit, però de moment no tenim més ja. Qui tampoc descansa de coure coques és el Forn Prat de Mollet. En aquesta fleca artesana elaboren, entre altres coques tradicionals, aquesta, la de tota la vida, de pasta de brioix amb els pinyons i la fruita confitada pel damunt. La tradicional de fruita es manté, però sí que és cert que potser la gent jove, tot el que és la fruita confitada, comença a deixar-la una miqueta de costat per donar-li pas més potser a la crema o a la nata, també aquelles farcides de nata que també... També no, la gent jove doncs, tira més cap a aquesta part més dolça. Però la seva coca estrella, és a dir, la més venuda, és la també guanyadora com a millor coca dolça de Catalunya, la coca de Forner amb anís. És una coca molt especial, que agrada molt a la gent i per moltes famílies és un ritual. El dia de la revetlla no pot faltar aquesta coca. I és una tradició que es manté durant els anys, any rere any. Pels forns i pastisseries, la revetlla de Sant Joan comporta un volum de facturació entorn del 30%.